Si no ho trobeu. Tenemos que ir al centro de... Tuki, cuidado con el aguilucho que se vaya volando hoy. Te has puesto piedra. Sí, Julián. Hola, bicho. ¡Haces de frente, pásale unas baches! No sé, arriba, a mí me da igual. Vuitena estació. Jesús consola les dones de Jerusalem i també moltes dones endolades que el planyien. Jesús es girà cap a elles i els digué: l'home davant les dones. Elles preparaven begudes i calmant eren i són
consol, al costat de l'angoixa i el dolor. Canvieu, Senyor, el nostre cor de pedra. Catorzena estació. Jesús és posat en el sepulcre. Us adorem, Senyor, i us beneïm. Josep prengué el cos de Jesús, l'embortallà amb un llençol i el posà en un sepulcre nou que ell s'havia fet tallar a la roca. O a terra i mort queda sol. Així ho fareu vos, Senyor, i així que el viure s'hagi de morir. Ajudeu-nos, Senyor, farà que viviu i regneu pels segles dels segles. Som dalt, ho veiem tot, però petit, desdibuixat. El Senyor, el Mestre, ajupit al peu dels deixebles.
Thank